Des de l'any 2018, la Diputació de Tarragona ha liderat l'execució del projecte d'especialització i competitivitat territorial PEC Turístic en Família. Aquest projecte innovador, cofinançat pel Fons Europeu de Desenvolupament Regional de la Unió Europea, FEDER, ha transformat les destinacions de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre. Dels quatre àmbits de treball del PEC Turístic en Família, sorgeixen les 11 operacions que han format part del projecte. La recerca en prehistòria desenvolupada per l'Institut Català de Paleoecologia Humana i Evolució Social és de primer nivell internacional i compta amb àmplia experiència i publicacions en projectes de recerca. Un dels projectes en què treballa és el Barranc de la Boella, que es troba al municipi de la Canonja, al Tarragonès, i de gran rellevància científica per la seva antiguitat. En col·laboració amb l'Ajuntament de la Canonja, aquest projecte està inclòs dins del projecte PEC Turístic en Família i això ha permès la restauració del Mas de l'Abeurador a la Canonja. Esperem que el projecte esdevingui un punt de referència per al turisme familiar i escolar a la demarcació de Tarragona. Amb aquesta operació es volien assolir els següents objectius. Desenvolupar una oferta d'experiència prehistòrica innovadora i original, lúdica i educativa per al turisme familiar que contribuís a la desestacionalització de la temporada turística. Promocionar la recerca, desenvolupament i innovació en nous productes d'experiència dirigits al turisme familiar que poguessin ser aplicables a altres productes turístics del territori i que permetessin una major internacionalització. Generar activitat econòmica sostenible i diversificada. Promoure la capacitació dels estudiants i estimular les vocacions científiques. El jaciment de la Boella s'excava des de l'any 2007. En aquest projecte d'investigació s'han recuperat diferents tipus d'evidències esquelètiques que fan remuntar la cronologia d'aquest jaciment a un milió d'anys. Altres restes que s'han trobat són especialment eines de pedra tallada en sílex i esquist. Entre les eines d'esquist, principalment, s'han pogut documentar les primeres d'estat a Europa. Els resultats de la investigació, les noves tecnologies i la interacció es combinaran per crear una experiència lúdica i educativa al Mas de l'Hort de l'Abeurador, un edifici històric que l'Ajuntament de la Canonja, entitat que ha col·laborat també amb l'Operació Mamut, ha rehabilitat. Un cop es posi en funcionament el nou centre d'interpretació Mammutus, sens dubte esdevindrà un lloc de referència per al turisme familiar i al públic escolar a la demarcació de Tarragona. Fins ara s'han publicat 8 articles d'investigació sobre el jaciment amb gran repercussió. 2 tesis doctorals, una centrada en el jaciment i una altra on s'utilitzen dades del Barranc de la Boella. I un cop el centre d'interpretació estigui obert al públic, a finals del 2022 s'esperen aproximadament 20.000 visites anuals en els primers anys de funcionament. Gràcies al PEC Turístic en Família, tot el que envolta el projecte museogràfic s'ha pogut desenvolupar perquè el centre d'interpretació Mammutus es converteixi en una realitat.